Tinc esclerosi múltiple. Ara, convisc amb la incertesa. Potser em fallaran les cames, la vista, la parla, la força. O potser no. Però tinc una certesa. No estic sola. L'11 de juliol, mullat per l'esclerosi múltiple. I el que també és segur i no deixem l'àmbit de la salut és que esperem que molts garrotxins i garrotxines es mullin aquest cap de setmana per l'esclerosi múltiple a les piscines de casa nostra. Aquest 11 de juliol és el dia del mullat per l'esclerosi múltiple i avui volem ser a la finestra també altaveu d'aquesta iniciativa que vol donar suport a totes les persones que pateixen aquesta malaltia degenerativa i encara sense cura. Per això hem convidat avui a la Montse Prats, que és la representant i responsable de comunicació i campanyes de la Fundació Esclerosi Múltiple. Hola, Montse, com Hola, estàs? Hola, encantada d'acompanyar-vos. Per què és important que ens mullem aquest diumenge? Doncs és important, bàsicament, perquè a Catalunya hi ha 9.000 persones que viuen amb esclerosi múltiple directament. Això afecta també el seu entorn més directe, les persones convivents i els seus familiars. I és importantíssim perquè d'aquesta manera, des de la Fundació Esclerosi Múltiple, podem continuar oferint els nostres serveis de neurorehabilitació, podem continuar treballant amb les línies de recerca i d'investigació i sobretot aquest any destinem tota la captació de fons de les nostres campanyes a l'atenció a les persones recent diagnosticades d'esclerosi múltiple, que necessiten un assessorament, un acompanyament i, evidentment, molta informació i, a vegades, fins i tot, formació per el que realment pot evolucionar la malaltia, tant per part seva com els seus familiars, els seus convivents, que els hi puguin fer suport. Clar, quan parlem de persones recent diagnosticades, vol dir que han sabut que tenien esclerosi múltiple i tot el que comporta durant la pandèmia. O 15 dies abans que ens tanquessin, per exemple. Si entreu a la pàgina web del mullat.cat, que ja parlarem ara més endavant de la pàgina, trobeu diversos testimonis i hi ha diverses persones que se'ls va diagnosticar 15 dies abans del confinament. No? Una persona, per exemple, una noia jove que vivia sola. Aleshores has d'explicar que tens esclerosi múltiple a la teva família per videoconferència. No? És molt dur, però bàsicament perquè hi ha un desconeixement molt gran sobre què comporta, no? Això, perquè l'esclerosi múltiple no afecta igual a tothom, no són els mateixos símptomes, ni és un únic símptoma que pugui donar-se a una persona fins que arriba el diagnòstic, sinó que aquests símptomes moltes vegades invisibles, és a dir, per exemple, un problema de visió o un formigueig o la tristesa, la depressió o la manca d'equilibri, que són coses que moltes vegades tu no pots percebre si estàs parlant amb una persona, doncs són símptomes que poden derivar amb esclerosi múltiple. Però per arribar al diagnòstic cal eliminar altres diagnòstics, altres possibles patologies. I, per tant, normalment el procés d'arribar al diagnòstic estem intentant també des de la Fundació que cada vegada sigui més curt perquè quan abans tenim el diagnòstic, abans es pot començar amb tot el tractament i la neurorehabilitació. Des de la Fundació, amb accions com el Mullat, treballeu també per la visibilitat d'aquesta malaltia, que, com deies ara, encara hi ha moltes coses que no se saben, no? Per tant, si et preguntés com afecta a les persones, podríem dir això que comentaves ara, a cada persona diferent, tot i que hi ha uns símptomes comuns, segurament. Sí, hi ha símptomes comuns, n'hi ha de més visibles, d'acord? Però l'esclerosi múltiple, nosaltres diem que és la malaltia de les mil cares, precisament per això, perquè els primers símptomes no són iguals en tothom i l'evolució de la malaltia tampoc perquè té per què ser igual en tothom. I per tant, és molt important aquest diagnòstic que arribi el més aviat possible per poder començar amb aquests tractaments, amb aquesta activitat de neurorehabilitació, amb aquest assessorament i amb aquest acompanyament perquè les persones tinguin el màxim d'informació. Recordem que és una malaltia neurològica i sense cura, és a dir, que el moment en què et diagnostiquen esclerosi múltiple, tu saps que viuràs tota la vida amb aquesta malaltia. I per tant, l'adaptació i el canvi és imminent. Com més ràpid es faci, millor. Exacte. Montse, no ens podrem mullar aquest cap de setmana per fer aquesta aportació a tot això que ens explicaves i que és tan important segurament per moltes persones de l'entorn proper? Doncs estem molt contents a la Fundació perquè, malgrat la situació pandèmica que encara estem vivint, i mantinguent protocols i tots els mètodes i sistemes de seguretat de distanciament i tot el que calgui en les piscines, superem les 400 piscines a Catalunya. Són gairebé 450 a tot Catalunya, de les quals
gairebé 80, 76, 77 comarques gironines, i aquí a la Garrotxa, per exemple, bé, a Olot teniu el Club Natació Olot i la piscina municipal d'Olot, que fa moltíssims anys que estan celebrant el Mollet. Tenim també Tortellà, tenim Castellfollit de la Roca. De fet, a la pàgina web del Mollet trobes on em puc mullar. I allà tens un llistat de totes les piscines a Catalunya que ens podem mullar, que sí que és veritat que el dia gran del Mollet és l'11 de juliol, però ja la setmana passada vàrem tenir Mollet a l'Alt Empordà, al Pla de l'Estany, i de fet la setmana vinent continuarem tenint Mollet. Una miqueta també perquè hi ha piscines que adapten l'activitat als seus protocols. Cada any del Mollet, deies que fa molts anys que té tradició aquí a la Garrotxa, vèiem l'imatge de la gent tirant-se a la piscina a l'hora, no? Això per protocols encara no pot ser segurament així, no? Com a imatge de tirar-se a la vegada o adaptada, en tot cas, aquest salt del Mollet. Exacte, el salt del Mollet l'adapta cadascú en el seu espai i en els seus protocols. Ja és una cosa que la vàrem poder fer l'any passat. El que sí que notem una mica de diferència és que l'any passat, per exemple, hi havia moltes iniciatives complementàries al Mollet, nedades solidàries, metres nedats, aquagym, que no es va fer absolutament res, i en canvi aquest any sí que s'han pogut dinamitzar, com et deia, amb tots els protocols. Es van recuperant però coses. Es van recuperant coses, que l'any passat va ser segon trimestre totalment aturat, i en canvi ara estem contents perquè des de moltes associacions i molts col·lectius doncs, ens fan suport fent aquestes iniciatives complementàries, tant el dia del Mollet com fora del Mollet, no? I aquestes aportacions que podrem fer el dia del Mollet es podran fer allà mateix, a les piscines, en els punts on es fa, sinó també d'altres maneres, comprant aquest marxandatge que avui ens has portat, per exemple. Exacte, aquest marxandatge que la il·lustració és de la Judit Canela, val molt la pena dir-ho. Xulíssim. És preciós, és molt alegre. Jo crec que com que tots tenim tantes ganes d'alegria, penso que està agradant molt perquè realment transmet aquesta iniciativa de felicitat, no? De dir, va, fem-ho perquè hi ha molts motius per fer-ho, però fem-ho amb alegria. Ens podem mullar anant a les piscines i comprant aquest marxandatge, també des de la pàgina web. La pàgina web mullet.cat, ja l'hem passat, amb la digitalització també una miqueta de la Fundació a nivell de serveis i a nivell de campanyes, doncs vàrem implementar que des de la pàgina web hi hagués una botiga online i, per tant, podeu entrar a mullet.cat i fer o bé una aportació o bé comprar aquest marxandatge que com heu vist, doncs és molt bonic aquest any. Així com veure, com deies abans, els diferents punts de la geografia. Exacte. On podem anar a banyar-nos. I suport que ens fan col·lectius, empreses, associacions, perquè hem creat també petites botigues, és a dir, petites landings, finestres, campanyes pròpies d'institucions i de col·lectius, de municipis, que per el motiu determinat, doncs, o bé no poden fer el Mollet físicament, o bé el volen complementar també amb aquest Mollet online, i ells mateixos fan la difusió d'aquesta campanya que està dins la web del Mollet. Vosaltres, des de la Fundació, Montse, de fet, l'any passat no vau deixar de fer el Mollet amb les adaptacions que es va fer. Si no recordo malament, van haver-hi mullets al llarg de l'estiu, segurament. Exacte. Perquè les piscines ho van anar fent en els moments en què es podia. Això és bona notícia, però segurament també hi ha hagut factura, no?, de la pandèmia per vosaltres. Sí. I per les persones que teneu. Sí, evidentment, evidentment. El pes, la motxilla del Covid, nosaltres diem que del Covid n'hem de treure les oportunitats que ens ha portat d'adaptació, de visió, i nosaltres el que hem fet ha sigut mantenir la missió que tenim, que és estar al costat de les persones amb esclerosi múltiple. Per tant, el primer que es va fer va ser adaptar els serveis cap a les persones amb esclerosi múltiple perquè no patissin la solitud de molts d'ells, o bé aquest tancament que ja amb una situació de salut estable afecta moltíssim, doncs amb una malaltia que a més va evolucionant, doncs encara més, no? I per tant es varen generar des de webinars, formació, informació, xerrades online, més de 4.000 trucades a persones des de l'àrea de psicologia o l'àrea de treball social, no?, per poder fer aquest acompanyament. Aleshores, va haver-hi aquesta digitalització important primer dels serveis, que ara pot conviure un sistema híbrid, igual que amb les campanyes, una part presencial i una altra part mantenir aquesta part de digitalització, i amb el Mollet i amb altres campanyes vam haver de fer el mateix. I, evidentment, la captació de fons, la sensibilització, crec que vam arribar a uns nivells molt bons i vàrem poder arribar molta gent, però a nivell de captació de fons sí que es va veure molt reduït, bàsicament perquè
Vàrem passar, estava exacte, en un moment que no ens vàrem sentir satisfets perquè es va poder fer moltes piscines, però clar, a menys de la meitat del que s'estava fent habitualment. Aquest any recuperem, com et dic, són gairebé 450 a tot Catalunya. En prepandèmia estàvem unes 600 i escaig, i aleshores ja mirem una miqueta més amb il·lusió, tot i que aquest any tenim molt clar això, que cal mantenir els protocols i que cal continuar amb les mesures que corresponguin. Però els suports d'empreses, d'institucions, de col·lectius i dels voluntaris. Ens és indispensable i ells hi són sempre, i per tant ho agraïm moltíssim. Sí, heu notat que els voluntaris han continuat col·laborant, tot i les dificultats de la pandèmia? L'any passat va ser molt més difícil. Aquest any és complexa, però no tan impossible com l'any passat, d'acord? Aleshores, sí, és veritat que el que notem és que les persones que eren voluntàries durant molts anys o que molts d'ells són persones directament que tenen esclerosi múltiple o els seus familiars. Afectades. Doncs clar, l'any passat era com molt inviable tot plegat, i aquest any han recuperat molt la il·lusió i les ganes de fer, no? I sí que estem notant, doncs, que la gent s'organitza molt bé i que podem fer el Mollet, doncs, amb tots aquests municipis, com comentàvem. Evidentment, nosaltres som 72 treballadors, a campanyes no arribem a 12, no, ni molt menys, però sí que som un grup de treballadors que realment estem molt contents de tot aquest suport de voluntaris que tenim. Hi ha objectiu econòmic aquest any, Montse? Bueno, hi ha objectiu a superar l'any passat. És a dir, nosaltres tot el que sigui arribar sigui benvingut, el nostre pressupost anual és elevat per poder continuar amb aquests serveis de neurorehabilitació, amb el tema de les línies de recerca i d'investigació, també amb l'assessorament. Hem notat que s'han incrementat molt les consultes d'assessorament a nivell legal, de prestacions o de graus de discapacitat, sol·licituds més d'acompanyament i d'assessorament, que també s'han incrementat molt, i per tant hem de continuar amb això, per això aquestes línies de sensibilització, arribar a la gent, poder-ho explicar què fem a la Fundació, quina és la realitat tan àmplia de les persones amb esclerosi múltiple, i que les campanyes les puguem portar a terme amb la màxima il·lusió possible. Esperem que així sigui, però per tant queda clar que com més ens mullem millor. Ja ho heu sentit, teniu moltes opcions per fer-ho aquí a casa nostra. Montse Prats, moltes gràcies, que vagi molt bé aquesta campanya i totes les que vinguin, tot sigui per ajudar a les persones afectades d'esclerosi múltiple. Fins la propera, que vagi bé. Gràcies a vosaltres i a tots els olotins que us mulleu. Nosaltres ho deixem aquí, gràcies per la vostra confiança i tornem el dilluns perquè estem a divendres i, per tant, us desitgem molt bon cap de setmana. Que vagi bé, adéu-siau.